Sí, bueno, volíem la victòria, no ha pogut ser, però bueno, seguirem treballant per treure aquests punts i jo content sí per l'individual. El premi del gol, que ha sortit també a la segona meitat, un pal, un gol i has tingut també una acció final que hagués pogut significar la victòria. Això també et reforça, no?, individualment. Sí, bueno, al final això, entrar, que feia temps que m'he recuperat de la lesió i he tingut poques oportunitats, doncs haver entrat així també m'alegra bastant. Podem confirmar que torna el millor Josep Cerdà, que vam veure aquí a l'Andorra? Sí, es pot confirmar. Estaves ja físicament bé o ha sigut més això que potser no has tingut? Em deia ara el míster que havies de ser amb el Depor igual hagués sigut titular, però el vas trobar malament i no has tingut sort. Sí, justament em vaig posar malalt, que no em podia ni moure, però bueno, esperar la meva oportunitat, jo intento aprofitar els minuts que em donin i així ha de ser. Està fonant aquest equip perquè estem allà intentant sortir una mica allunyant-se del descens, aquest club aconseguirem. Sí, jo confio molt en l'equip, crec que treballem cada dia, estem millorant els petits detalls que crec que ens estan penalitzant aquest any i segur que ens anirà bé. I un dels temes més importants, ens ho va dir Álvaro Martín l'altre dia, és la unió que hi ha al vestidor ara, feu més pinya que mai. Sí, nosaltres també venim amb una base de l'any passat, de jugadors que ja collàvem molt tots i ara també amb els nous que van venir aquest any, doncs fem molta pinya i això crec que també es notarà al camp. I jo vull saber, aquest matí quan t'has aixecat i has obert la finestra, què has pensat? Que es podria jugar, no? Ja, com estaves? Aviam, sincerament, he vist que hi havia 30 centímetres de neu i he dubtat si es podria jugar, però també des d'aquí donar les gràcies a l'afició i a tota la gent, als treballadors que han vingut al camp i han fet possible que es jugués, perquè nosaltres ho veiem difícil i gràcies a ells hem pogut jugar. I la millor notícia és que no hi ha hagut lesions i sobretot que el públic al final també us ha recolzat i demostra que hi ha una massa social important darrere vostre. Sí, al final, bueno, diuen que aquí són pocs, hi ha pocs andorrans, però la veritat que nosaltres sempre notem que ells estan a sobre nostre, estem encantats amb ells. Ens hauria agradat guanyar i donar-los aquesta alegria, però bueno, així tot agrair-los tot el que han fet per nosaltres.